En aquest país tenen més drets els delinqüents i malfactors que les víctimes i pateixen més controls i fiscalitzacions als cossos policials que els traficants i lladres. Gràcies al paternalisme polític, a la laxitud en l'aplicació del Codi Penal i a la impunitat manifesta de qui reincideix alegrement en el delicte, la inseguretat cotitza a l'alça. Som un dels estats europeus amb més tràfic de drogues. Màfies provinents del Magreb i de Sud-amèrica transporten verí amunt i avall, per terra, mar i aire. Els darrers mesos, a municipis com Llançà, Maçanet de la Selva o Ripoll, els controls de carretera s'han vist sobrepassats per vehicles farcits de droga que s'assaltaven a alta velocitat, controls i dispositius de seguretat, posant en risc la vida dels agents policials. En un d'aquests casos, i un cop aturat el vehicle, s'hi van arribar a trobar pistoles i subfusells. Si un mosso dispara la seva arma contra el vehicle per evitar-ne la fugida o esquivar l'envestida, s'obre una investigació que no només qüestiona la decisió de la gent presa en un moment de màxima tensió i vulnerabilitat, sinó que posa en risc el seu lloc de treball i la seva nòmina. Els agents massa sovint actuen amb por, se saben indefensos davant possibles expedients, suspensions i sancions. Com pensen revertir aquesta realitat? De quines eines i garanties pensen dotar el cos per incentivar els agents en la lluita contra la delinqüència? Per respondre té la paraula l'honorable senyora Núria Parlon i Gil, consellera d'Interior i Seguretat Pública. Gràcies, bon dia a tothom. Les garanties del cos de Mossos d'Esquadra en l'exercici de les seves funcions policials, que és la protecció dels béns i les persones i el combat contra el crim organitzat, ve marcada per la llei. És a dir, com a funcionaris públics, en l'exercici de les seves funcions, reben la protecció jurídica per defensar-se en les diferents casuístiques en les que es troben i la Generalitat, en molts dels casos, es persona al costat dels Mossos quan han patit danys o lesions o quan no hi ha entitat de dany, reben l'assessorament adequat per poder gestionar aquelles qüestions que els afecten en l'exercici de les seves funcions. Reben assessorament jurídic i assessorament sobre procediments. I a més es fa des de la Direcció General de la Policia tot aquest assessorament més enllà de quan ens personem, que aquesta és una tasca que es fa conjuntament amb els serveis jurídics centrals. I en relació a la seva protecció en els operatius d'alta complexitat, tenen els mitjans adequats i a més un reforç de segona línia a través de la participació de les unitats de l'ARRO. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Menys recursos humans i econòmics a afers interns i més a investigar delinqüents. Prou de desmotivar el cos policial amb l'amenaça permanent d'expedients, suspensions i sancions. Més confiança en els nostres cossos policials i més duresa contra qui toca. Per respondre té la paraula la consellera